La restauració del baluard del rei i la reina, dos dels elements més representatius de la murada renaixentista d'Alcúdia, estarà cofinançada entre l'Ajuntament i el programa FEDER de Fons Europeus de Desenvolupament Regional pel període 2014-2020. Aquest pla, destinat a protegir i conservar el patrimoni cultural, subvencionarà 289.000 euros per rehabilitar els bastions del recinte emmurallat, el més malmès dels tres que se conserven a Alcúdia. El pressupost de la primera fase de les obres és de prop de 578.000 euros. De fer una fase que serà en la part vertical i en la part horitzontal, perquè ha d'haver pintats, envelliment, focos, il·luminació. Pensam que dins el mes de maig ja estarà molt avançat. Crec que ben il·luminat i el passatget que s'incidien per la volta a passatjar quedarà molt bé. Pensam que quedarà molt bé, el projecte era molt hermós, i pensam que això et donarà un valor afegit que la gent pugui visitar el nostre municipi d'Alcúdia. El condicionament dels darrers vestigis que queden del segon cordó defensiu d'Alcúdia, de final del segle XVII, al costat de la murada medieval, era necessària a causa de la degradació soferta els darrers anys. L'objectiu de l'Ajuntament és realitzar una segona fase per adequar l'aparcament i fer zones enjardinades al seu voltant.